Com cada vesprada del 5, Salvoret estava a la platja a l'hora en què els bous traien les barques de l'aigua. Es clavava entre els mariners per a trobar un lloc on veure l'espectacle de més a prop. I de cop van sopegar amb el tio Colàs, el més vell i renegó de tots els mariners del Cabanyal. «Para, Salvoret, xe, sempre pel mig com l'esparrelló!» Salvoret va alçar el cap i es va quedar mut. I el tio Colàs, apropant-se, li va dir: «Per la cara que fas, em sembla que tu no coneixes el conte de l'esparrelló. A mi me'l contà fa molts d'anys el meu iaio, i avui et contarà la història de la posta de l'esparrelló». Salvoret va seure al seu costat i en la seva cara es va dibuixar un somriure, perquè li encantava escoltar aquelles històries. El nostre protagonista era un peix xicotet, panxut i molt espavilat, així com tu, esparrelló. Era un roderet. Sempre anava corrent d'un costat a l'altre de la platja. Se sabia tots els amagatalls per a despistar els pescadors i no caure en les seues xarxes. Aquella vesprada els pescadors del Cabanyal havien parat el bolic i nyàs! Els esparrellons caigueren com a mosques. Però el nostre amic, com que era el més ràpid i el més espavilat, es va escapar i va fugir mar endins a la roca del Grau. I va pensar: endinsant-se en la mar és perillós, però encara és pitjor l'oli de la paella. Quan pensava que el perill havia passat, va sentir un soroll que feia tremolar fins a les colombretes. D'on podria vindre? Què seria això? I allà, a prop, adormit, hi havia un reig enorme que pesava 4 arrobes i roncava tan fort que semblava una balena. L'esparrelló es va passejar una i altra vegada pel seu nas, fent-li cosquerelles, però el reig ni se n'adonava, fins que l'esparrelló va cridar: «Desperta't, animalot, que els pescadors del Cabanyal estan omplint les xarxes!» Va obrir un ull. Les xarxes són per a vosaltres, morralla de platja, no per a mi. Ah, sí? Doncs sàpigues que la barca del tio negre està ací dalt, i si no pares de roncar, demà mateix estaràs al mercat fet 50 trossos. Tu penses que em fan por eixos palangres? Amb qui penses que estàs parlant? Jo li he trencat el bolic al tio negre i a 40 més. El reig va donar 2 colps de cua per espentar el punxa de l'esparrelló, però com l'altre era tan espavilat, pegà un botet i ni el va tocar. Amb la seva rialleta va dir: «Sí que eres fort, però jo sóc més ràpid i correc més que tu». «Que tu corres més? Ara veurem. A veure qui arriba primer al cap de Sant Antoni. Si arriba jo primer et menjaré, i si guanyes tu, seré el teu protector. Ah, i no val fugir, perquè una aposta és una aposta». I començà la cursa. El reig corria com un llamp. Les ganyes, les aletes i la cua anaven tan de pressa, que l'aigua de la mar semblava que bullia. L'esparrelló cada vegada estava més i més cansat, però més va llest que fort, i sabeu el que va passar? Va passar el que havia de passar, que l'esparrelló va pensar: «I si em col·loque a la ganya del reig i viatge de bades?» I dit i fet. Es va ficar a la ganya i va fer una rialleta. El reig, en sentir tan a prop la rialleta de l'esparrelló, va dir: «Maleït peixet, com és possible? He de córrer més de pressa!» i va cridar: «Esparrelló!» I l'esparrelló contestava a cau d'orella: «Així estic jo!» Pobre reig, tant de córrer, ja no podia amb la seva ànima. Aquella maleïda rialleta de l'esparrelló l'estava tornant boig. De sobte, el reig va veure les primeres roques del cap de Sant Antoni i, sense alè, tocant la roca, va dir: «He arribat, he guanyat!» I la veueta de l'esparrelló va dir: «Jo primer!» El nostre peixet havia donat un bot des de la ganya i s'havia posat davant del seu nas. I el reig no es podia creure el que acabava de passar, però com era possible que aquell peixet li haguera guanyat? Això significava que ara el que manava era l'esparrelló i que ell, el reig, el més fort i ràpid dels peixos del Cabanyal, era el seu criat. Però bé, Salvoret, això va passar fa molt de temps, quan els peixos encara parlaven, va dir el tio Colàs fent-li l'ullet. I ara tira cap a casa, esparrelló, que ta mare estarà per caure. Adeu, tio Colàs, demà tornaré. Vindrà vostè? Ja veurem, xiquet, ja veurem, remugà el tio Colàs. La veritat, però, era que el tio Colàs es passava el dia desitjant que foren les 5 de la vesprada. I sabeu per què?
perquè el que més li agradava era veure com venia Salvoret corrent com un coet per la platja fins a arribar a la voreta de la mar. A la voreta la mar, a la voreta la mar, viu Salvoret, que té el monyo molt rotllet, que té el monyo molt rotllet, i té 7 anys, i té